Netflix ha decidit cancel·lar H, la sèrie que rodava els seus exteriors a Manresa. Després de l'estrena de dues temporades de la sèrie espanyola, protagonitzada per Adriana Ugarte, i tot i que al final de la segona deixava la porta bastant oberta per a una tercera, la plataforma de streaming ha optat finalment per no seguir endavant amb la sèrie. La notícia arriba gairebé 6 mesos després de l'estrena de la segona temporada, el passat 5 de febrer. Inspirada en fets reals, H explicava la història de la Elena, una prostituta que passa de portar una vida desgraciada a controlar el tràfic de droga a Barcelona. Una increïble transformació molt ben reflectida per una inspirada Adriana Ugarte i que tenia en els carrers de Manresa les seves localitzacions, com la part del casino al passeig, que es transformava en un cinema, o el local Albatros, un dels escenaris importants a H. Verónica Fernández, la seva creadora, va comentar que tenia idees per a fer una altra temporada, però no podrà fer-ho. Això sí, Fernández es queda a Netflix, ja que actualment prepara Intimitat, una sèrie protagonitzada per Verónica Echegui, Emma Suárez i Ciar Ituño.